La parella, 2002, obra de Lautaro Díaz. La parella és una escultura en bronze situada al moll de la fusta, obra de l'escultor xilè Lautaro Díaz, inaugurada l'any 2002. Català. Un home i una dona contemplen l'entorn portuari, talment com dos enamorats que reposen tranquil·lament asseguts al passeig. Les estàtues de bronze verdós es poden contemplar de lluny i acompanyen amb la seva presència tots els passejants del moll que s'hi apropen. L'artista xilè busca els elements més representatius del cos i mostra les figures sense cap pedestal, suggerint al passejant que s'assegui amb ells a contemplar reposadament el port. Castellano. Un hombre y una mujer contemplan el entorno portuario, tal como dos enamorados que reposan tranquilamente sentados en el paseo. Las esculturas de bronce verdoso se pueden contemplar de lejos y acompañan con su presencia a todos los paseantes del muelle que se les acercan. El artista chileno busca los elementos más representativos del cuerpo y muestra las figuras sin pedestal, sugiriendo al paseante que se siente con ellos a observar reposadamente el puerto. English, a man and a woman contemplate the port area like two lovers resting quietly as they sit on the promenade. The statues of greenish bronze can be seen from far and accompany everyone walking along the wharf as they approach. The Chilean artist looks for the most representative elements of the body and shows the figures without any pedestal, suggesting the passers-by should sit down with them to observe the port. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcelona News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcelona News y compártelos en la red.